La plataforma Trens Dignes a les Terres de l'Ebre i el col·lectiu Jóvens de les Terres de l'Ebre han acordat dur a terme el pròxim 30 de març un acte de protesta pel servei ferroviari al sud de Catalunya. En concret, per aquell diumenge plantegen un dia Avui no paguem, en el qual encoratjaran els que facin el trajecte cap a Tarragona i Barcelona a no pagar els seus bitllets. La decisió de dur a terme aquest acte la van prendre a bord d'un tren regional entre Tortosa i Tarragona en l'assemblea que van convocar a l'últim vagó del comboi. La idea de l'assemblea és proposar i consensuar accions de desobediència civil per a pressionar tant a Renfe com a la Generalitat per a que apliquen ja millores en les infraestructures ferroviàries, en les freqüències, en els trens i una reducció de tarifes. Nosaltres proposarem fer un Avui no paguem i després suposo que també una tallada de trens. Segons expliquen, l'acció proposada s'inspira en l'èxit que ha aconseguit la protesta ciutadana a Barcelona contra la pujada dels preus del metro. Gràcies a fer quasi 20 setmanes d'accions de no paguem als metros i rodalies, han aconseguit que el Parlament ja hagi aprovat una resolució per a fer una revisió a la baixa de les tarifes, en especial de la T10. Els organitzadors d'aquesta assemblea es van mostrar molt satisfets de la participació de la resta de viatgers que s'hi van aplegar en gran nombre.